Voleu saber com es fa el manduca? Avui veureu com es cuina un programa. I tot comença aquí, en el cotxe, quan em ve a buscar l'Héctor. Mireu que és l'Héctor. Aquí en el cotxe aprofito per posar-nos al dia. I res, i ja està. I triem el dinar. Benvinguts al manduca. Aquí és la més bona casa. Dirà, hola! Hola! I ara anem a pensar, on està la cuina? On graves? Però abans de gravar, he de dinar. Com us he dit, al cotxe sempre trio el menú, perquè clar, com que surto de l'institut, doncs haig de menjar alguna cosa, perquè gravar un programa de cuina amb gana és una tortura, perquè tu vols menjar tot sempre. I quan acabi de dinar, m'aniré a maquillar. Aquest és el meu camerino, i aquí és on em maquillo, em pentino, trio la jaqueta que em posaré, i ella és la Laura, que és la noia que em deixa sempre superguapa. A veure, havia pensat, bueno, fer una cua, va bé? Sóc un cantó de les cues, sempre cues. I llavors fer una trena que vagi cap aquí i una que vagi cap aquí. En els 70 programes que portem hem fet més de 30 trenes diferents. Sí, més de 30. Molt heavy. És que la Laura era un talent. A mi no m'agradava abans que em posés colorete, però ara sí. Mira, fa més vida, estic viva. Com òbviament amb el temps del programa no hi ha suficient com perquè es pugui preparar tot in situ, jo li faig una mica d'assistència d'alguns canvis que es fan durant el programa. Com per exemple tenim el plàtan, un plàtan escalivat, que s'ha de fer al forn durant 20 minuts, i així d'aquesta manera té totes les coses preparades i és molt més senzill ensenyar la recepta. Sí, començarem així. Uah, és escoltar aquesta cançó i teletransportar-me a una festa màxima. D'acord, ara de memòria. Uah, és escoltar aquesta cançó i teletransportar-me a nits de festa màxima. Balla amb la vida que arrambassa bé, que aquesta party no ha acabat. La Paula necessita caliu humana que tothom balli i hem de ballar tot. Hola, què tal? Som els Doctor Prats i avui hem vingut aquí al Manduca. Quina gana, eh? No sabem què cuinarem, estem super nerviosos, però amb moltes ganes d'entrar a la cuina amb la Paula. A mi m'agradaria un postre, eh? Sí? Sí. Un postre teu? De la tristesa, viure cada moment com el primer caminat descalç trencant el gel. Jo no sé ben bé quina és, què vol dir regidor, però jo dic el que tu fas. Ella el que fa és doncs, organitzar més o menys la gent que està fora controlant-nos el que estem fent aquí i em va dient pues això ho has de fer així, això ho has de fer així, fa de tot. Una bueno, l'Albert. Una gran. Silenci, si us plau. I... acció. Paula, em recorda tant que tornem del vídeo a les escoles, ara. Això es diu pinganillo, no sé com es diu en català, aquí li diem així, es diu pinganillo, i això m'ho poso aquí a l'orella mentre faig el programa i l'Òscar, el director, em va dient coses, em vaig xivant coses i jo les vaig dient o les vaig fent. Aquesta temporada tenim una prova nova, que és la meva preferida, o m'entero de coses que tothom vol saber, crec, o veig com pateixen una mica els convidats. Veritat o bitxo? Ah, vale, és aquesta, no? Sí, sí. Qui creieu que és el pitjor grup català actual i que té molta fama? No sé. Els girosats es menja. Vinga, Marqui! Crec que és el pitjor que he menjat a la meva vida. Jo crec que és el millor que he menjat a la meva vida. Doncs és una secció nova que és endevinar l'ingredient secret. Llavors ens han de ficar les mans, no saben què hi ha perquè ells des de darrere no ho poden veure. I bueno, aquí està el misteri. Normalment són coses bastant fastigoses i sempre ens fem una petita broma dir-li que és alguna cosa viva. Estic a punt de... I ara que ja sabeu com es grava un manduca i tots els secrets que hi ha darrere, doncs res, a veure com ha quedat això, no? Jo amb moltíssimes ganes de veure'l. Quan surt això? Ah, jo no ho sé. Bueno, estigueu atents, que d'aquí poc ens podrem veure nosaltres mateixos.